El temps, aquest cap de setmana a Catalunya vindrà marcat per la calor, una calor intensa, que tornarà a deixar els termòmetres per sobre dels 30 graus a gran part de Catalunya, i també per les tempestes, uns ruixats i tempestes que de mica en mica aniran a menys al llarg d'aquest cap de setmana, però que tornarem a tenir, sobretot en alguns punts de Catalunya. Per tant, aquest cap de setmana no plourà a tot arreu, però allà on ho faci ho podrà fer novament amb intensitat important i acompanyat de ràfegues fortes de vent i de calamarsa. Bé, comencem aquest espai del temps amb aquesta tranquil·litat, sinònim i pràcticament extrapolable aquesta imatge des de Roses a tot el litoral català. Uns matins molt tranquils a tot Catalunya, que contrasta amb aquestes altres imatges, també des de Barcelona, d'aquest espectacular llamp que va caure la tarda del passat dijous. Una tarda que va ser molt tempestuosa, pràcticament a 3/4 parts de Catalunya. Bé, en aquest següent mapa fem una mica de balanç d'aquest episodi de pluja que vam tenir dijous a la tarda. Destaquen aquests 78 litres per metre quadrat a Montsec d'Ares, al Pallars Jussà, també els 60 litres per metre quadrat a Santa Coloma de Farners, a la Selva, o també a la Catalunya central, a Sant Salvador de Guardiola, 58 litres per metre quadrat, o els 54 litres a Das, a la Cerdanya. Aquests patacs d'aigua importants que en alguns casos anaven acompanyats de pedra o de calamarsa. Destaca una pedregada de 6 centímetres a Fals, o també 2-3 centímetres de diàmetre en aquest moment de ruixat a la Garrotxa, a Olot. Aquest divendres s'han tornat a repetir aquests ruixats i tempestes, sobretot a l'interior de les comarques de Girona, però que, insistim, aquest cap de setmana aniran de mica en mica a menys. Anem a mirar ara mateix el mapa isobàric perquè podrem veure com aquesta situació de certa lleugera inestabilitat, sobretot en punts de muntanya, continua. Podem veure aquesta petita baixa relativa amb una mica de línia d'inestabilitat que llisca el Pirineu. Per tant, farà que tant dissabte, diumenge com fins i tot entrat dilluns, aquests ruixats de tarda al Pirineu continuïn siguin força destacables, quedant al marge les comarques fins i tot de la Catalunya central o fins i tot més del litoral. Per tant, anem a posar símbols en aquest mapa del temps, i és que podem veure que la previsió per aquest dissabte, això seria més aviat un mapa de tarda, i és que al matí el sol dominarà gran part de Catalunya, però a partir de la migdia tarda començaran a créixer nuvolades que podrien deixar algun ruixat o tempesta novament al Pirineu. I atenció amb les tempestes que podrien tenir arribant de l'Aragó en comarques de Ponent o fins i tot interior de la Terra Alta, perquè aquestes sí que podrien venir amb una mica més de ràbia i podrien afectar novament els camps agrícoles. Per tant, precaució, aquestes tempestes que a partir de mitja tarda, última hora de la tarda, podrien arribar al Segrià o a l'oest del país amb una mica de ràbia, i mentrestant a la resta del territori quedaríem força al marge, sobretot façana litoral i centre del país. Dissabte puja la temperatura, començarem a escalar un grau o més, i més que ho farem de cara a diumenge. Diumenge esperem un dia amb altre cop sol al matí, podríem tenir alguna boirina en sectors de la Costa Brava que farà augmentar la sensació de xafogor, però atenció, perquè les temperatures diumenge ja faran un salt més amunt i podríem tornar a tenir valors propers als 36-37 graus. Atenció, perquè el Garbí podria fer pujar la temperatura de nou a les comarques de Girona a partir de la tarda amb aquesta mica de Garbí reescalfat. I a la resta del país, tret del Pirineu, on tindrem aquestes tronades i puntualment en calamarsa de cara a la tarda, a la resta del país esperem un diumenge molt més tranquil. I de cara a l'abans de pronòstic podem veure com a partir de dilluns, dimarts i dimecres i fins i tot dijous el temps la inestabilitat, aquests ruixats de tarda anirien cada cop a menys i per tant domina el cel. La situació meteorològica cada cop seria més estable, amb un anticicló que se'ns aniria apropant, i ves per on que no estiguem parlant d'una propera onada de calor o com a mínim període de pic de calor de cara a aquesta propera setmana. I atenció, perquè dimecres és el gran dia, el dia de l'eclipsi. Sembla per ara que tindríem un cel força serenat a gran part de Catalunya. Fins i tot potser dimecres, tret d'algun petita nuvolada que podríem tenir al Pirineu, sembla que a gran part de Catalunya es podria veure l'eclipsi d'una molt bona manera. I anem acabant aquest espai del temps amb aquest timelapse tan preciós d'aquests ruixats, d'aquestes cortines de precipitació amb aquest cel amenaçador des de Bolvir, a la Cerdanya. I això és tot, des del temps del nacional.cat. Que tinguin molt bon cap de setmana.